Bé, primer de tot, agrair-vos la vostra presència avui aquí, presencialment, i també a tota aquella gent doncs, que finalment, després de problemes tècnics, a l'estreaming ja va, per tant, que també estigueu connectats doncs, des de les vostres seccions sindicals, des de les seus de l'UGT o des d'on estigueu connectats en aquests moments. Jo volia començar avui, primer de tot, parlant-vos d'en Manel. Abans la Eva ja ens n'ha parlat, jo vull fer un reconeixement públic i avui és el primer acte després doncs, que, per desgràcia, aquest cap de setmana ens deixés en Manel. Manel Gómez, de la Unió de Jubilats, és una persona que sempre ha estat a l'UGT. És d'aquella gent que podríem dir dels imprescindibles. Jo no he pogut anar més enrere, va estar en el sector de mútues, va estar molts anys al Tribunal Laboral de Catalunya per la FES i en la seva darrera etapa doncs, va ser com a secretari general de la Unió de Jubilats. Però més enllà dels llocs on hagi estat, de les responsabilitats majors o menors que hagi tingut, és un exemple de sindicalisme, perquè sempre hi ha estat. Fins i tot avui hi és i seguirà sent entre nosaltres. En Manel, jo tinc molts moments, sobretot d'aquesta darrera etapa, importants i claus. En Manel no cridava, en Manel construïa. Manel sempre ha lluitat. En Manel li faltava un ronyó perquè els fills de puta dels feixistes durant la dictadura li van fer perdre, perquè també va lluitar contra el franquisme. Manel és una persona d'aquelles que en els moments difícils va saber donar per construir una organització millor. Jo recordo una intervenció seva però part de la intervenció en públic en un Consell Nacional de la UGT, sobretot el que personalment ell, en els moments complexos de l'any 17-18 del procés, va ajudar a unir més que a separar. Intentant saber, i ens ho va explicar en aquell Consell Nacional, algunes de les persones esteu aquí, no? Que amb la veu serena, promocionada, ens va explicar quan la brigada política l'havia agafat i ens va dir que una cosa era defensar drets democràtics i una altra cosa era estar a favor o en contra del procés. Un exemple molt clar. Però un altre exemple també. La Unió de Jubilats i Pensionistes, en les últimes dècades, com a mínim, o una mica més, sempre hi havien hagut problemes i tensions i sempre arribàvem als congressos en obert. Des que ell va assumir la secretaria general, va portar estabilitat a la Unió de Jubilats i ara s'ha pogut fer, també gràcies a ell, un relleu per donar continuïtat a la Unió de Jubilats. Es va aconseguir també, ell i tota la gent de la Unió de Jubilats, una presència defensant les pensions tant internament com externament. En Manel era una persona, com us deia, que no cridava, que no enfrontava, d'aquells silencis que acompanyen. Ell tenia, enfront de la imposició, una tendresa sindical. I a vegades tendresa és forma, o algú l'entén, com una forma d'habilitat. No. Tendresa és saber estimar. I ell estimava la UGT i nosaltres estimem en Manel. Aquest 8 de març el podem commemorar una mica. Evidentment que el voldríem commemorar més i recordar, com hem vist en els vídeos, el que va suposar també pel sindicalisme els 8 de març darrers. L'últim no, perquè quèiem diumenge i no es va fer la vaga feminista, però els anteriors. Que els matins eren plens de reivindicació sindical pels carrers i per les empreses i la tarda motiu de mobilització general, centrant la igualtat i fins i tot guanyant el debat de la igualtat enfront
d'aquella gent que no vol igualtat. Però, evidentment, no pot ser com altres anys, però el que no pot ser tampoc és, com ha passat a Madrid, que s'intenti silenciar la reivindicació de la igualtat. Perquè la igualtat, com totes les injustícies i com totes les igualtats, no es canvien si no es visibilitzen. Fa 15 dies ens estava mobilitzant per la derogació de les reformes laborals davant de la delegació del govern. I aquell dia els mitjans de comunicació van anar plens de la reivindicació de la derogació de les reformes laborals, del salari mínim i de les pensions. Si no ho haguéssim fet, no haguéssim sortit. Si avui no fem aquesta assemblea, tots els actes que hem fet i tota la gent que a la tarda es mobilitzarà amb mascareta i distància, però es mobilitzarà, no es visibilitza la situació de desigualtat. No pot ser que la discriminació que pateix les dones s'amagui darrere les portes de les cases amb dobles jornades laborals i amb maltractaments, o baixant la persiana de les empreses amb bretxa salarial i assetjament a la feina. Les injustícies, i quan més injustícies, s'han de fer més públiques. I per això és important que la reivindicació d'aquest 8 de març sigui clau per poder canviar el que no canvia. Perquè el 8 de març, per molta gent, és un dia que tothom es posa al gorila, tothom reivindica, tothom fa un Insta, tothom fa un Twitter, però, com dèiem en lemes anteriors, el nou què. L'UGT de Catalunya hem decidit que el lila és cada dia i que la reivindicació de l'igualtat és cada dia. I per això, si us fixeu en tota la imatge de la UGT de Catalunya, des del Congrés i el precongrés, surten els tres logotips o surt la rodona amb els tres colors. Perquè evidentment que el roig és el nostre color de sempre, però el roig no pot ni tapar el lila ni tapar el verd. Hem de tindre una visió global de la societat si la volem transformar. I per tant, amb els colors i evidentment en la nostra acció sindical, hem de fer que cada dia, tossudament, la reivindicació de la igualtat hi sigui. Perquè com podem plantejar que volem un planeta millor, però un planeta on els homes i les dones no tinguin els mateixos drets? Com podem plantejar un estat del benestar millor o més democràtic, però amb desigualtat entre homes i dones? Per això és important que fem i que aconseguim que hi hagi un canvi real. Però, evidentment, perquè hi hagi un canvi real, per desgràcia, no n'hi ha prou ni en conscienciar ni en educar. Que, evidentment, hi ha d'haver una educació que eduqui millor i que ens ensenyi que som iguals des de que anem a pàrvuls fins que fem els estudis o anem a treballar els homes i les dones. Però no n'hi ha prou ni amb educació ni amb conscienciació. Calen lleis que obliguin a la igualtat. I això que us diré ara ho porto repetint any a any i no pararé de repetir-ho fins que es canviï. Si no hi ha lleis que obliguen, no es canvia. I en igualtat s'ha demostrat. Aquest divendres es constituirà el Parlament de Catalunya amb més dones diputades. Sabeu per què? Perquè la llei obliga. Fins i tot els machitos fachitos de Vox compleixen en la llei d'igualtat. Què ens passa? Doncs que el mercat de treball, aquests machitos que dirigeixen moltes empreses, com que no se'ls obliga, no compleixen amb la llei d'igualtat. No erradiquen la bretxa salarial i no fan que les empreses més grans, els òrgans de direcció, hi hagi igualtat. I no compleixen en els plans d'igualtat a les empreses.
Per tant, fins que no s'obligui, no canviarà. I per això és molt important els canvis en la legislació i que nosaltres siguem de les organitzacions primeres en situar-ho. Perquè es veurà que no tenim prou en què el Congrés de Diputats o el Parlament de Catalunya tinguin una composició en igualtat, sinó que aquests parlaments han de ser motors de canvi de les lleis. I com totes les lleis mai han nascut d'un diputat o diputada, mai han nascut en un congrés, en un parlament o en un senat, han nascut de la reivindicació, de la base i de la mobilització. I per això es fa important i imprescindible que ho situem. I semblarà que no pot ser, no?, una llei que obligui a les empreses. Doncs sí. Perquè quan ells, perquè la majoria són ells, ens diuen que això no pot ser, que això va contra l'activitat econòmica, que això no sé què, que això no sé quantos, són aquests que el que volen és que mantinguin els seus beneficis, les seves comptes de resultats per damunt de la igualtat. Els hi és igual si són homes, si són dones. O a vegades sí, que prefereixen que siguin dones per pagar menys i precaritzar més. I això cal erradicar-ho. Tota aquesta gent que aplaudia a les 8 del vespre, a l'agraïment, al personal sanitari, al personal de neteja als hospitals, a la gent que estava obert perquè poguessin anar a comprar, i les seves condicions de treball segueixen absolutament igual, amb l'absoluta precarietat i, en alguns casos, en l'explotació laboral. Per tant, aquí es veu la doble moral que nosaltres hem de canviar. I aquest 8 de març també és un 8 de març important, perquè ja que no ens hem pogut mobilitzar de manera àmplia, com haguéssim volgut, com fem sempre, utilitzem totes les eines que tenim al nostre abast per visualitzar i per denunciar. I per això, doncs, com a exemples, tant a l'acte doncs, que es va fer divendres a Girona amb el fum omplint el riu Onyà, o també durant tota aquesta setmana els tuits de la, i els instes de la FICA de Barcelona amb les UGTistes oblidades. Perquè són aquestes pioneres nostres que fa que avui també estiguem aquí. També, evidentment, segurament que serà avui molt interessant veure a TV3 el reportatge, o bé, no sé si és sèrie o és pel·lícula, em sembla que és pel·lícula, de la Federica Montseny. No? Anarcosindicalista. Dic que el seu anarcosindicalisme segurament no és l'anarquisme que avui tenim entès, sinó que té un component com el noi del sucre molt important, per tant, segurament també ens hi sentirem identificades i identificats, però si nosaltres no reivindiquem a la nostra gent, ningú ho farà per nosaltres. Per tant, no només la FICA de Barcelona, sinó el conjunt de l'organització, recuperem la nostra memòria, que és una memòria de dignitat i de lluita, de 133 anys d'història. Nosaltres tenim una història, evidentment, de derrotes, però de moltes i moltes victòries. I avui és important també aquesta memòria, per saber d'on venim i saber on volem anar. Evidentment, reivindiquem el conveni col·lectiu, reivindiquem la bretxa salarial reduir-la, reivindiquem els plans d'igualtat, però no només són canvis tècnics per millorar unes nòmines, és un canvi social el que hem de fer. El nostre no és una gestoria, el nostre és ideologia i transformació de la societat. I aquesta ideologia feminista sempre ha estat en el nostre ADN, en la nostra manera de ser, però cada cop hi ha de ser més i s'ha de visibilitzar més.
I acabaré segurament amb una de les lletres que hem de canviar, que acaba dient, faig ja la correcció, homes i dones serem iguals, drets iguals tindrem, la nostra terra, la nostra pàtria, la humanitat. Visca les dones, visca l'UGT.